El que hi ha d'admirable en tot el fantàstic és que no hi ha res de fantàstic, només hi ha el que és real. Hi ha una mirada, hi ha un paisatge, i hi ha una finestra. Un artista, una realitat, una obra. I per la màgia de l'art, tot es fa una mateixa cosa, i en neix la vocació, el somni, la poesia, la fantasia. Tot tan humà, tot tan real. L'acte s'inicia, s'obre el taló, i davant la nostra mirada es representa una obra on els personatges són figures humanes en forma de ninot. L'escenari és de cartró-pedra. L'acció barreja escenes quotidianes amb fenòmens insòlits. De sobte descobrim que aquests personatges ens miren a nosaltres i en la nineta dels seus ulls hi veiem reflectida la nostra imatge. I ens adonem que el que tenim al voltant és també de cartró-pedra i el nostre gest de sorpresa pren un cert aire d'absurd. L'artista, l'escriptor, vol submergir-se en les aigües profundes de la realitat. El subconscient, el somni, la imaginació són per a ell paisatges que cal explorar. L'absurd es dilueix en l'escenari quotidià i la quotidianitat emergeix amb una pàtina d'absurd. Comencem el dia i l'acabem fent coses que no és el que voldríem fer, sinó el que ens dicta no sabem ben bé què és. Et lleves i potser tindries ganes de quedar-te una estona més al llit, et vesteixes i tindries ganes de quedar-te a casa, i fas tot de coses així ja reglamentades que no és exactament cada dia el que voldries fer. Sempre dic com un exemple d'absurd que la persona humana és l'únic animal que no menja quan té gana, menja unes hores, fixa't, tots els animals mengen només quan tenen ganes. Nosaltres ens és l'hora de dinar, ja ho diem així, l'hora d'esmorzar, l'hora de dinar i l'hora de sopar. Tot això, quan ho dic amb alumnes, que hem parat, doncs sí que és absurd, sí, doncs a vegades es vesteixen d'una manera determinada, no per ells sinó pels altres, i fan tot de coses que no és el que voldrien fer. Primeres dècades del segle XX. El món es convulsiona enmig de grans canvis i transformacions en tots els àmbits. Tot una concepció de la vida pròpia del segle anterior sembla esfondrar-se. La seguretat de l'home en la seva capacitat de comprendre i dominar les lleis de la naturalesa s'enfonsa com ho feia el Titanic, precisament el mateix any que naixia Pere Calders. 4 anys més tard, amb l'aparició de la seva teoria de la relativitat, Albert Einstein sacseja tot el coneixement que l'home tenia de les lleis que regeixen l'univers. Un univers que, a mesura que es coneix més, costa més de comprendre a l'home del carrer, que també observa atònit els espectaculars avenços en el terreny tècnic i científic. És l'home amb H baixa de qui parla Calders en un dels seus llibres, el que veu com l'home amb H majúscula es pot comunicar instantàniament d'una punta a l'altra del món, que pot emprendre el vol i passar rebent per damunt del seu cap, superant barreres de velocitat que semblaven insalvables. Ei! No t'encantis, torna a la feina! Vinga! Però el mateix home corrent que contempla embadalit la creació de màquines i enginys meravellosos assisteix amb horror a l'espectacular demostració de poder destructiu que l'home amb H majúscula ha posat en escena en la representació de la Primera Guerra Mundial. L'home comú cada vegada se sent més insegur respecte a les lleis que regeixen l'univers, però també respecte a les lleis que fins ara explicaven la seva pròpia naturalesa. O César, o res, emperador del món. El meu món. I l'home amb H gran s'entrebanca amb gran estrèpit poc després d'encetar el segle. I tot de preguntes inquietants van quedar en l'horitzó de l'home amb H petita, que ja no sabia distingir la línia que separava allò que podia entendre d'allò que es considerava absurd. La línia que separava el real de l'irreal. Aquesta frontera entre la realitat i la irrealitat és una línia invisible, no la passem d'un cantó a l'altre sense adonar-se'n gaire. Per mi,
És això. La realitat potser és l'evidència que ens deixa tranquils, que no ens pertorba, que forma part d'aquesta reglamentació diària, oi? Que no desfà l'ordre establert. En canvi, la realitat, qualsevol cosa que ho trenqui, ens pertorba. Ens sembla la cosa que ens va explicar immediatament d'acord amb les ordenances és irreal i ens inquieta. Però per mi hi convivim constantment. El que passa que fem veure, i això ens ha passat una mica a tots ens ha passat, en un moment o un altre, un sentiment de cosa misteriosa, estranya, allò tan corrent que diem tots, la sensació que hem tingut alguna... aquí ja hi ha estat, aquell lloc que no hi havia estat mai, jo conec, o allò tan corrent d'una persona que fa anys que no la veus i penses i te la trobes. Això, o veure un plat volador. Que jo n'hi he vist, per exemple, i altra gent. Aleshores, és jo el que et fa vergonya dir-ho. Ara ho dic perquè ja sóc gran i vas perdent la vergonya, però a tot el món va passant que testimonis de fets d'aquests, diguem-ne, insòlids, s'estima més callar-s'ho perquè no fer el ridícul. Però la irrealitat conviu amb nosaltres. Hi ha moltes coses que dius, això és real o és irreal, doncs si ho havies de definir amb una fórmula matemàtica, feina tindries.